de Fira de Mostres, Girona, i tenim més de 120 productes. En Xavier Aguado del restaurant El Biombo. Benvingut, Xavier. Jordi Parés. El Centre de Menjat Girona vol intentar divulgar aquest espai de la ciutat del programa a comprar. Vegetals, agafem dos, Que el pilot s'ha de viure i fred. Regula el trànsit intestinal. Hem de passar a l'última recepta. Quina més podem fer? donar idees, conceptes i a la vegada que almenys aquelles que es pot ficar aquí. Un bon aplaudiment per en Jordi Parés, per en Xavier Biombo i endavant amb aquest projecte Menja't Girona. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Pues molt interessant. Ha estat genial. Hem presentat el projecte Menja't Girona amb productes de la zona, amb l'estand de Girona Excel·lent, productes que són de proximitat, que són d'economia sostenible i la veritat és que ha estat un taller espectacular. I tot molt bo. Hem dit, ara és hora de menjar carn, i dic, bueno, l'hem de provar perquè això sembla bo. I és veritat, que no semblava pollastre. Des de l'Escola d'Hostaleria de Girona, participant en aquest projecte tan bonic de Menja't Girona per divulgar, promocionar tots els productes de les hortes. Mengem coses de proximitat, elements que es cuinen i que es produeixen dins el nostre territori. Endavant i mengem-nos-ho tot. Molt bé, molt bé.